diuen que un tros de fil és com la vida. I petits fragments de fil representen coses bones i dolentes que té la vida, els viatges, l'amor, l'amistat. Què més pot tenir una vida? Sí. Costa una miqueta, Petits fragments de fil, petits fragments de vida. M'agradaria que et posessis aquí, sisplau. Posessis les dues mans així, perquè vull ensenyar-te que no tinc absolutament res, ni amb aquesta mà ni amb aquesta, ni entremig dels dits. Això serà molt clar, res de res. Farem aquí un tros de fil, per exemple aquests. Aquest va bé? I amb aquests farem una petita boleta. No sé si se'ls va fer, veus, a vegades cau, ha de quedar un pèl enganxat. Sí. Estem llestos. Comença la màgia. Si és maco recomposar un tros de fil, més maco és. El teu regal, alguna cosa que